Benvingudes, benvinguts, bona nit, com esteu? Feliç any nou! Que guai, hem començat el 2022, hem començat un nou any. I tot segueix igual. No? Tot segueix igual, sí, sí, sí. Perquè els pressupostos de Tarragona, igual. Igual que abans de les festes de Nadal. No sé, no s'hauran portat molt bé, els del govern de Ricomà, perquè no els hi anen molt bé, no els hi anen molt bé. Tot i que el que ha sortit pitjor parat ha sigut Xavi Puig. Xavi Puig l'han portat una mica de carbó en lloc dels patinets que segurament va demanar per les festes, perquè ha començat el nou any que se li han marxat dues empreses de patinets. Així és que, Xavi, jo t'ho vaig dir, encara estàs a temps d'apostar per un nou projecte, perquè si no acabarà la legislatura i et recordaran com el pringat dels patinets. Si és que t'ho porto dient, és que hauries d'haver fet com Jordi Fortuny. Clar, ell va apostar per un projecte que no es veu, que no molesta, que no interessa, no? I que segurament no es completarà en aquests anys que us queden de mandat. Els autobusos d'hidrogen verd. Que per cert, parlant d'autobusos, jo crec que sí que seria important, no? I que sí que interessa una miqueta més a la gent de Tarragona, que els que hi ha, pues, que funcionin, no? Que estiguin en unes bones condicions, i sobretot que, si pot ser, que compleixin l'horari, eh? Això sí que seria una mica important revisar-ho. Xavi, pensa-ho, el que t'he dit, pensa-ho. Bueno, i els altres partits, què tal? Com han començat el 2022? Pues lamento dir-vos que el PSC segueix igual. Segueix en su matrix, en la seva realitat paral·lela, amb aquesta miqueta d'amnèsia. Que per què? Adjunto foto, adjunto prueba. Titular de Josep Félix Ballesteros, Ballesteros dimissió, vaja. El PSC està preparat per assumir l'alcaldia de Tarragona. A veure. Jo crec que l'important aquí és, Tarragona està preparada per assumir que torneu? Pista, no. Però bueno. I a part, ara el PSC està com traient pit de que els tests d'antígens, ara s'ha limitat el seu preu, o sigui, el govern de Pedro Sánchez ha limitat el preu dels tests d'antígens a 2,94. Ara, després de les festes de Nadal, que s'hagin esgotat els tests d'antígens de la histèria col·lectiva, ara ho baixem. A veure, què s'agraeix? S'agraeix que es baixi, el que passa és que això és com la llum. S'hauria de baixar i fer alguna cosa en els moments de més necessitat, no? Jo crec que és una lògica que hauria de tenir un govern d'esquerres i progressista. Bueno, total, que hem començat un nou any, el 2022, i tot segueix igual, tot segueix igual. Begoña Floria segueix tenint Twitter, Herman Pinedo també, Ciutadans allí estan, segueixen allí. I el que dèiem, els pressupostos en pausa, congelats. Igual és que els Reis de Ricomà no li han portat suficient a Carla Aguilar, o igual és que els Reis de Podem de Madrid li han portat moltes coses, perquè si no, és que no ho entenc. Però bueno, a veure, espereu, perquè això canvia cada dos per tres. Que no sé si us en recordeu, però quan va venir aquí Ricomà va dir que ell no era de sèries, que es feien molt lentes i que havia moltes trames. Pues, cariño mío, aquí esteu fent una telenovela, vaja. Pues bueno, això us deia, que igual m'estic encadant enrere perquè mentre estic dient això, potser, puede ser, quizás, en Comú Podem estan en una assemblea per decidir que quan convoquen una roda de premsa per dir que s'han de tornar a reunir en una assemblea per decidir alguna cosa que al final no l'acaben decidint. Bueno, en fi. No us perdeu l'últim capítol, que espero que sigui aviat, sisplau. Per cert, aquest passat divendres, 14 de gener, va ser el segon aniversari de l'explosió de l'accident d'Iqoxe. I, bueno, tots els polítics, doncs, bueno, fent la foto, no?, reivindicant, recordant, doncs, la importància, no?, de la seguretat, que la indústria química ha perdut la confiança en la ciutadania, com si ells tinguessin la nostra, surrealista tot. Però, bueno, estic una mica d'acord, clar,
hem perdut la confiança, no? Però jo crec que també hem perdut una miqueta la consciència. Perquè després d'aquests 2 anys, i tenint en compte la gravetat del que va passar, són molt poques les persones de la ciutat que surten a manifestar-se. No sé. Però bueno, no vull començar el primer monòleg del 2022 de mal rotllo, por supuesto que no, perquè hi ha coses que no canvien, però molen que no canviïn, com nosaltres, efectivament com nosaltres. Golfes torna, segueix i seguirà, sí, intentant fer-vos riure sempre que puguem i, bueno, fins que ens fotin fora o fins que em fitxi Andreu Buenafuente. Bueno, ara que ha plegat de Leitmotiv, pues... Andreu, truca'm, truca'm.